Continuem amb aquests assajos generals abans de l'actuació final. Volen xerrar un poquet ara amb les grans, aquestes nines que duen tant de temps i qualcunes tant d'anys fent dansa clàssica. Ja els veus aquí preparades a l'escenari, ballant, superconcentrades, perquè, com veus, és un ball una miqueta complicat, jo crec que m'hem. Aquest ball és complicat o és un ball fàcil? Un poc fàcil i un... bueno... Más o menos. Más o menos. Què és el més difícil que té aquest ball? El més difícil és quan t'agafen, que has de tenir les camaretes i puntes. Perquè és molt important quan feis ballet tenir les puntes ben estirades, no? Sí. Tinc acord que per mi ara te toca sortir, perquè clar, ara estan assajant i no els poden tampoc despistar gaire. Xerrarem amb una d'aquestes altres nines. Mem, hola, nines, vine, vine. Mem, conta-mos, tu quant de temps fa que fas ballet? Només 2 anys. 2 anys. I t'agradaria, quan siguis gran, ser ballarina professional o això és com un hobby? No. No t'agradaria? No. Què t'agradaria ser tu de gran? No ho sé. Molt bé. Ja els veus, mira, els veus aquí preparadíssimes. Ara ve el moment que, mos heu dit que és un poc complicat aquest moment que els aixequen cap a l'aire, no? Sí, doncs un poc complicat. Molt bé. Mira, també tenim un lot que balla amb aquesta nina. Sabem, vine aquí que te vegen tots, perquè, mem, ets un nin a tantes nines. Com vas decidir apuntar-te a ballet? No sé, ara he de sortir. Ara he de sortir, ja, vinga, va, para, ara surt, ara justament havia de sortir. Ja el veus. Mira, jo crec que... Ben, com és que aquest nin se va apuntar a ballet? Vosaltres ho sabeu? Sí, me'l va contar, crec jo, si me'n record, que sa mare era ballarina i se va apuntar perquè li feia gana. I ho fa molt bé, o no? Sí. Sí, ho fa bé. Perquè hi ha poques nins que facin ballet, els deixarem que surtin i victori. Nosaltres quedam amb aquest assaig general, que ara mateix ja estan a punt d'acabar, molt de nervis i sobretot molta expectació perquè aquest fi de curs sigui perfecte.